Una empresa dels Emirats Àrabs ha comprat 400 hectàrees de la Marina de Llucmajor. Això és equivalent a 400 camps de futbol. Volen construir el complex més gran de generació d'hidrogen i amoníac verd de la Mediterrània. Com estava, bon vespre, tot una cosa comptant, però el dia ens deixa altres titulars. Multa milionària a dos edificis de Palma per lloguer turístic il·legal. El Consell de Mallorca ha notificat 17 sancions per valor de 80.000 euros cadascuna al propietari dels edificis. I qui també s'enfronta a una multa milionària és el propietari de Can Roba, que va llogar de manera il·legal el solar per instal·lar-hi infrahabitatges. El govern ja tramita l'expedient. Això el mateix dia que els propietaris de l'assentament de la vora, on s'han desplaçat molts dels que varen desallotjar, ja han interposat una demanda perquè es desocupi el seu solar. Les Illes Balears són la comunitat on més ens costa omplir el cistell de la compra. Ho confirma l'informe de l'Organització de Consumidors i Usuaris, que assegura que 6 de cada 10 productes s'han encarit en el darrer any. Molt més car, molt més car. Quasi el doble. A lo mejor no compras tanto pescado, tanta carne, compras ya más congelado. I sal, i en lloc d'emplear d'oliva, batallit de sal. En 100 euros dus una bosseta. Abans, en 100 euros, fes la compra de quasi 10 dies o 15. L'Ajuntament de Palma impulsarà un jardí botànic que vol que sigui referent en sostenibilitat i en preservació natural. Tindrà dues ubicacions. Una, aquesta, al Parc de Ses Vies, molt propera a Sant Fusteret i a 20 minuts a peu de la plaça d'Espanya, i una altra al Bosc de Bellver. Fa més d'un any que els residus s'acumulen a aquest lloc del Gendà d'en Gomila i, com aquests, a molts altres llocs de Menorca. El servei de recollida de plàstics agrícoles es va interrompre l'any passat i no és la primera vegada que això passa, ja que abans que reprengués ja va estar inactiu durant diversos anys. Tampoc deixen els pagesos dur aquests residus als punts de reciclatge perquè es tracten com a residus industrials. I mireu el que han rebut avui els menjadors socials de Mallorca. Són 3.000 exemplars dorades. Una piscifactoria del Port d'Andratx les ha repartit entre 9 entitats, com ara el Banc d'Aliments, a Mallorca Sense Fam o la Creu Roja. I precisament avui que els partits polítics han arribat a un acord per tramitar la nova llei per als malalts d'ELA, i V3 estrena aquesta nit la pel·lícula Hay una puerta ahí. La protagonitza el doctor mallorquí Enric Benito i un uruguai malalt d'ELA. La pel·lícula és candidata als Oscars de l'any que ve. En nosaltres, el que se mostra forma. El que som, en realitat, no mou mai. Això no és cap creència religiosa, això és l'experiència humana que jo tinc d'haver acompanyat cents de persones.